Ja es coneixen les primeres dades de participació de les eleccions europees. Les primeres dades que es coneixen, almenys a Catalunya, no són gaire alentadores, ja que n'hi ha hagut una participació per sota de 2 punts respecte als comicis del 2004. Cada partit polític fa la seva pròpia valoració de les dades. Aquestes han estat algunes de les respostes dels principals dirigents de totes les formacions polítiques. Bueno, això és un fracàs de no aconseguir que 5 anys després la participació torni a pujar. En situació de crisi és molt complicat aconseguir que la gent se senti implicada i en aquestes eleccions és negatiu i hem de reflexionar quines coses són les que hem de fer per aconseguir que aquesta participació millori. Són diversos motius que el no anar a votar respon a diverses coses, però sobretot la sensació de la gent que Europa els queda molt lluny i que no estan decidint coses. Nosaltres, aquesta baixa participació, com a demòcrates i a més havent fet una campanya en la qual creiem que era necessari incitar a la gent a anar a votar, la veritat no n'estem satisfets. Jo crec que la baixa participació ve condicionada també per la campanya que s'ha fet en aquestes eleccions. Ha estat una campanya a nivell de PP i PSOE que ha estat un toma i daca. Ha estat una campanya sense propostes, ha estat una campanya que ha volgut buscar la bronca i jo crec que això allunya molt la política de la ciutadania, sobretot en moments en què aquest allunyament ja està a l'ordre del dia. El fet de que la participació hagi sigut inferior a la de mitjana espanyola demostra que Catalunya, després de 30 anys de nacionalisme i socialisme, és una societat ofegada, és una societat asfixiada, és una societat que ha perdut el seu dinamisme, la seva creativitat, la seva força. I aquest tripartit i abans del tripartit, els governs nacionalistes d'en Pujol han sigut com una mena de llast que pesant sobre les espatlles de la societat catalana que ha anul·lat o està anul·lant la seva creativitat, la seva força, la seva empenta. Bé, no podem estar contents. La participació ha estat realment baixa i per tant ara el primer que ja sabem és que l'abstenció haurà guanyat a la participació, hi haurà més gent que no haurà anat a votar que gent que haurà anat a votar i per tant no podem estar contents, cap partit polític pot estar content amb aquesta situació. Hi ha un cert fatiga, hi ha un cert esgotament, el tema finançament, el tema de l'Estatut, que fa que la gent estigui una mica cansada, hem anat a moltes votacions en molt poc temps i per tant hi ha una certa fatiga i això s'ha detectat. S'ha detectat amb aquests punts una mica per sota de participació a Catalunya respecte a altres zones de l'estat espanyol. Nosaltres hem intentat fer una campanya pedagògica explicant les propostes a Europa, però entenem que sobretot la campanya a nivell estatal s'ha basat en una cursa i una polarització que es parlava de tot excepte d'Europa i quan la gent no sap què ha d'anar a votar, molta gent es queda a casa, no? I entenem que és el principal problema de la mala notícia de la jornada d'avui.